Catalunya al segle XVII, un gran malestar. La monarquia hispànica volia uniformitzar. El comte duc d'Olivares, Sant Felip IV, van imposar la unió d'armes, un pla ben descarat. Volien allotjar tropes i fer-nos pagar. Un gran malestar a la terra, la gent no va aguantar, perquè el 7 de juny de 1640 el Corpus de Sang, una revolta de segadors, a Barcelona va esclatar. Un conflicte social que es va polititzar amb Pau Claris. A França ens vam aliar, els francesos van ser el comte, Estets el va manar. Però el poble no estava content, no es va sentir representat. La guerra va durar fins l'any 1659. El Tractat dels Pirineus va posar el punt i final. El Rosselló, la Cerdanya, Conflent i Vallespir es van perdre per sempre, un final molt trist. Perquè el 7 de juny de 1640 el Corpus de Sang, una revolta de segadors, a Barcelona va esclatar. Un conflicte social que es va polititzar amb Pau Claris. A França ens vam aliar. Els francesos van ser el comte i Estets se va manar. Però el poble no estava content, no es va sentir representat. La guerra va durar fins l'any 1659. El Tractat dels Pirineus va posar el punt i final. El Rosselló, la Cerdanya, Conflent i Vallespir es van perdre per sempre, un final molt trist. Perquè el 7 de juny de 1640 el Corpus de Sang, una revolta de segadors, a Barcelona va esclatar. Un conflicte social que es va polititzar amb Pau Claris. A França ens vam aliar.